Catalans, catalanes... Avui, a la xocolata al lloro... Preguntes freqüents, els dubtes dels nostres oients. Cago en breu! Se m'han escapat els lloros i van ara i els hi posen un micro davant! Les Chonis i les Juanis són el futur del país. I que en sortiu sanes i estalvies dependrà de la vostra intel·ligència. I am a Catalan. Panses i figues de nous i olives i mel i mató! Jo, Abel, tampoc l'he entès, perquè quan he detectat qui és, mare, ja està bé, Que comenci la funció. Amunt el taló! On és el taló? Doncs què hi farem? La xocolata del lloro amb Miquel Cavaller i Albert Pallarès. Avui tampoc farem els màrtirs, llunàtics ni els prodigis. No hi ha ningú, no hi ha ni màrtirs, ni llunàtics, ni ningú. Tornem a estar sols. I avui plantegem una cosa diferent. No serà cap TPI, ni DPI, ni el de 5 historietes. Avui estem una altra vegada, tu i jo, relativament sols. A més, ara que s'apropa ja al final de la temporada, crec que, hem pensat que era un bon moment per intentar respondre totes aquelles preguntes que ens anaven fent. Exacte. I bé, per això hem posat aquesta història a Instagram, que haureu vist, amb la caselleta de les preguntes. La idea és anar contestant a tots aquests dubtes, qüestions. Alguns hem anat veient que tenen prou a veure amb el programa, d'altres, coses random, i per això tenim algú que ens ajudarà, que ens fa molt context donar-lo tant aquí, i del que podem parlar-ne una mica també. A veure. De fet, aquesta veu que heu sentit a la introducció, no? El catalans, catalanes, avui a la xocolata al lloro, preguntes freqüents, és l'Eduard. L'Edu. Que aquelles persones que estiguessin des del principi, des de la primera temporada, exacte, sabran què és el metre. De sommelier. El sommelier que ens portava el vi a cada programa. El que per temes logístics i, portar molta feina, gestionar tot allò a cada episodi, vam haver de prendre una decisió. Però no ens ha abandonat mai, de fet, ni un programa. I com bé sabíeu, era un personatge que era anònim, que li tallàvem el cap en el plano, sí. I avui ho seguirà sent, perquè no l'esteu veient. Eduard, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé. Home, moltes gràcies per prestar-te, fer de portaveu de les preguntes. A disposar. Molt bé. Està còmode, l'Eduard. S'ha de treballar còmode. És que a més està allà al final de la taula, que el tenim a 2 o 3 metres. Tenim el Joan aquí, Juanito, i l'Eduard. I la Bet des de la distància, com sempre. Així que, hola Bet, que segur que quan estigui editant veurà això, així que, aprofitem. Tot queda a casa una altra vegada. I tant. Doncs bé, anem a donar una mica de pas. Aprofito abans també per dir que sóc un gran moc ara mateix. Intentaré no fer massa ús del carraspeig, però hòstia, estic fotut, estic fotut. Donem pas a les preguntes una mica i comencem a parlar. Donem pas. Som-hi. Comencem per trencar el gel. Pregunta no relacionada amb la xocolata al lloro, però de quina casa sou? De quina casa? Això hem preguntat. Doncs de quina casa som? Comença tu, perquè tu tens història, jo no sóc de cap... O sigui, tothom és d'una casa, no? En certa manera, però entenc que aquí el que estan buscant és el renom, de si hi ha un sobrenom, no? Aquestes coses de poble. Jo no en tinc. Jo al Morell sóc de Caparcianes, perquè el meu avi tenia una fàbrica de persianes al Morell. Devia ser un negoci en alça. Suposo la persiana al Morell va fer un boom, que un avi va saber aprofitar, suposo, i venia persianes, i la meva casa i la meva àvia està al costat d'una fàbrica de persianes, llavors som de Caparcianes, no té massa història més. I aquí a Vilallonga, perquè mon pare és de Morell, no, ma mare és de Morell, i mon pare és de Vilallonga, i és de cada l'entorn del metge, perquè diria que el meu besavi també ajudava al metge, etc, una cosa així similar, i llavors soc de cada l'entorn del metge i de Caparcianes. Està molt bé començar amb aquesta pregunta, de fet, perquè la gent que sigui de la zona, fantàstic, però la gent que no, ja els hem perdut a la primera pregunta. Que es quedin, que si ens coneixen més, al final. Sí, ubiquen, no? Amb la persona que hi ha darrere, no? Sí. Si algun dia algú va a Morell i veu la fàbrica de persianes, que passi a saludar, si vol. Li donem una persiana. Ja no funciona, per cert. No truqueu. Bé, però perquè tu vens de Valls. Sí. Ja vam, no amb el tema dels castells, la calçotada. La família paterna és de Valls.
temporada ballenca, enguany, hem tocat 2 temes capitals a Valls. Castells i Calçots, no et queixaràs. No, jo no em queixo pas. Passa que tampoc és culpa nostra si a Valls som capital de la cultura catalana, vull dir. Si vols parlar de coses culturals de rellevància, has d'anar a Valls. Vull dir que ha caigut pel seu propi pes, no ha sigut influència meva. Yeah. És així. A veure, Valls no està malament. La qüestió és no anar a Tarragona. Sí, jo crec que Valls i Reus... Bueno, Reus... No vull entrar en polèmiques, però jo crec que pots anar a Valls, però després abans has de passar per Reus per conèixer una mica la cultura catalana. Però no entrarem aquí en disputes. La qüestió és el que ens uneix, que és odiar Tarragona, suposo, no? Sí, bastant. No? Bastant. No especialment, però bueno, sí. Jo sí m'he de cantar. Jo és cada cop més, Sí, no? Sí. Però bueno, això són coses personals. Seguim amb la següent pregunta, perquè ens estem anant per les rames. Anem amb una pregunta positiva. El Dani Rull ens pregunta: per què fent continguts de qualitat el podcast es diu La xocolata al lloro? Aquesta pregunta té un doble filo, perquè si d'una va te fot un piropo, no? Et deixa bé, i de l'altra te diu que el nom és una merda. Pot ser una mica això, aquesta pregunta? Bueno, a veure, si més no, és que el significat de l'expressió no es correspon a alguna cosa ben feta, si és que la gent considera que això està mínimament ben fet. Exacte. Perquè la xocolata del lloro, l'expressió significa alguna cosa secundària, alguna cosa de menys valor, de menys importància. Que aquí m'ha explicat mai l'origen de l'expressió d'això? No m'ha explicat mai ni l'origen ni per què hem triat el nom pel projecte, perquè no senzillament que fos una frase que sonés molt bé en català. Ho fem ràpidament? Sí, tu mateix. Super ràpidament. En principi, l'expressió la xocolata al lloro ve de quan els indians, aquests burgesos catalans que feien el comerç amb les colònies espanyoles, de la corona hispànica, doncs els portaven aquí el que molava, el que era xulo d'allà, i entre elles hi havia doncs, els animals més exòtics, com els lloros, per exemple, i aliments molt guapos, com podia ser el cacau, la xocolata, etc. Llavors, cada senyor burgès de Barcelona, amb el seu pertinent casa feta per un arquitecte amb un I pel mig, Montaner o Puigdecàvalc o qui sigui, llavors tenia allí el seu lloro, i els convidats els hi donaven xocolata, sembla ser. Llavors la xocolata dolenta, la que ja no valia, la que no era de qualitat, li donaven al lloro, a l'animal que tenien allí fent companyia. És a dir, que aquesta xocolata, la del lloro, era la de menys qualitat, la secundària, la que no volien. I per què li diem així al programa? Això digues. Bueno, el cas és que en el seu moment vam considerar que parlar del que parlaríem, no? Fent divulgació històrica i tot això, en el radar, no? del podcasteig en català, era una cosa que no, doncs per números no era tan rentable, que no era ni molt menys el plat principal de la majoria de plataformes. I a banda d'això, que no és que fem entrevistes a les persones de les quals parlem, sinó que anem al descendent, anem al personatge secundari de la història i el posem com a principal. Exacte. Si fica el foco en el que la societat considera com a secundari. Exactament. I a part d'això, tot sigui dit, una persona que ens va fer gràcia un dia va dir aquesta expressió i diu, hòstia, que guapo això. I després ja ens va quadrar amb el sentit i tot això que m'ha explicat. Ens vam inventar el relat. Exacte, per ficar això, ens fotia molta gràcia. Doncs bé, fins aquí, per això es diu així, Dani, per cert, saludos al Dani, que és un crac, una grandíssima persona, Morell. El Marc Garcia ens pregunta: si poguéssiu entrevistar una personalitat ja morta, qui seria i per què? Uau. Vale, aquí però ho delimitem. És a dir, no, aviam, però vull dir, personalitat catalana o en general? Eduard, què vols que diguem, català o universal? Universal. Universal, vale. Bueno, i aquella pregunta de... No que sigui pues, preferit, jo entrevistaria la viva, no la morta. No? Però, després d'aquesta mera xiste, tu qui? Digues tu primer perquè jo no... A mi em costa molt de dir. Jo probablement... és que ara fotrem pedanteria a saco, però precisament pel llibre que et vaig comentar que m'estava llegint, El mite de Sísif. Home. Doncs segurament Camí, el filòsof francès. Crec que seria una conversa profitosa, una entrevista interessant. De fet, vam trobar la neta.
Exactament, sí, que diria que parlava també castellà i es movia per França i tal i fa alguna entrevista. Home, Déu-n'hi-do, però ara te l'has de preparar bé, aquesta, Sí, no, és molt difícil. Doncs jo no sé ben bé què dir, però... És que hi ha molta gent. No, sí, tant. Hi ha molta gent. Però és ràpid, el primer que et passi pel cap, perquè si no ho allargarem una mica, això. Un personatge històric. Jo aniria ja a Jaume I. Jaume I? Sí. No entendríem res, això és veritat, però amb un traductor de pel mig. Sí, una cosa així. D'aquests grans que també estan tan mistificats també per tothom, que veuríem fins a quin punt es correspon al relat nacional amb com seria de veritat. Que jo dubto que sigui una cosa tan guapa, però bueno, a jutjar per lo que es diu i els fons escrites i tal, ha de ser una persona bastant digna de conèixer. Però ja et dic, el primer que m'ha passat pel cap, no he racionat gaire bé això. És que tots aquests personatges que són tan llunyans i que formen part d'algun relat nacional o el que sigui de qualsevol país, seria molt interessant poder veure què realment era, no? Perquè si tinguessis accés a això, crec que podries tombar un munt de discursos. Mira, saps aquí, ara m'ha vingut un altre mort, el Francesc Pujols, tio. El filòsof català. Aquest també és d'aquesta gent que, o Josep Plau, aquesta gent que cada pregunta que fessis et donaria una resposta que hauries d'aterrar-la. Això s'hauria de preguntar molt bé, perquè segurament qualsevol pregunta que fessis seria jutjada de tonteria per ells. Però bueno, només el fet de conèixer-los, mira, m'agradaria també el Pujols. I el Joan Pujol a seques, que és l'espia que va enganyar Hitler i companyia, també estaria bé. Sí, per dir-ne alguns. És que hi ha personatges catalans molt potents. Fent això, de fet, és allò que deies, que la proporció de genis per quilòmetre quadrat a Catalunya és una barbaritat. Es podria estudiar, però jo crec que a veure, hem d'estar allí, de lo milloret. I dels que hem entrevistat nosaltres? És a dir, dels personatges morts que nosaltres hem entrevistat els descendents, tu tens clar a qui preferiries entrevistar? Sí. Jo, a més, és una cosa perquè inevitablement moltes vegades et fan aquella pregunta de quin ha estat el teu capítol preferit, i aquí hi ha moltes maneres de contestar, si és perquè el que has estat més lúcid, el que no, o pel personatge en si. I jo vaig quedar molt al·lucinat i crec que seria una conversa increïble amb Pere Casaldàliga. Perquè hi ha una vessant intel·lectual molt forta, com en molts altres, però és que alhora estem parlant d'una persona que cada dia que sortia al carrer tenia risc de ser assassinat. I malgrat això sortia, no? Llavors... Això, Martí Pol no ho tenia, això. No. Això no. Però segur que coses d'explicar i coses d'un matí qualsevol. Home, a nivell de fer la biografia va ser de les més complexes de configurar, perquè havies de destriar entre tanta informació, perquè cada pàgina que llegies hi havia 3 o 4 anècdotes acollonants per explicar. És bona Pere Casaldàliga. Tu tens clar? Jo el Domènec Montaner m'agradaria, pel relat nacional que podria portar, perquè clar, no només és la vessant arquitectònica, que també, sinó la trasladació del tema nacional a tots els àmbits. I crec que també tindríem molt per aprendre, sobretot a nivell polític, social, de tota aquesta gent, i també veure això, que potser està mitificat o no, però a jutjar una vegada més pel que escrivien i com de clau tenia en aquell moment, a mi m'agradaria parlar-hi. I si no, l'Ovidi també crec que valdria moltíssim la pena. I a vegades penso també la Fofó, víctima directa de l'Holocaust, el que et podria explicar a primera mà seria bastant interessant. Puc agafar aquesta pregunta i llançar-li a l'Eduard ara? Ui, i tant. Eduard, tu si de totes les persones de les que hem tractat en poguessis conèixer una i parlar-hi, quina seria? Ho tinc claríssim, Joan Gamper. És que aquesta pregunta estava condemnada a una resposta. No, és que estava clar. Però és que a més, quan va venir el Javi a fer el programa, tenien aquell punt de tribuneros que s'entenien perfectament, era una cosa fantàstica. Sí. Que el Joan també déu-n'hi-do el culer que és, Estaven tots allí en su salsa molt posats, sí. Ara estem una mica de dol, que just ahir va
Va haver la patinada, però bueno, en fi. Bueno, d'aquí que ens respectin a la UEFA ja... Tant se val. Sí, anem a passar de tema. Un tal comitè d'empresa pregunta si hi haurà lot de Nadal aquest any. El comitè d'empresa ets tu? Podria ser o no podria ser? Però tipus què? Tipus aguinaldo? Sí, un detallet. Què vols? Home, això va a càrrec de l'empleador. A veure, el que sí que podem comprometre'ns de que, o sigui, dels nostres amics. Un xupa-xup. Una ampolla d'oli et sembla bé? Home, amb això ja fem festa major. No està mal, no? Mas Montseny, Mas Montseny. Fa perdre el seny. Sí. Pues la resposta ràpida és no. No. Sap greu. Tot i que, bueno, si cau alguna cosa, que esperem que sí, ja farem una mica de repartimiento. T'hem convençut o no? Sí. Pensava que m'he marxat. Va, deixem-ho estar i passem a una pregunta més llargueta. Ens pregunten, després de tantes entrevistes, creieu que els descendents són els narradors més fidels de la història d'algú? Fins a quin punt la seva proximitat o veritat íntima pesa més que l'opinió pública o el registre històric, sovint més fred i distant? Tia. Déu-n'hi-do. Saps que ara m'està passant, tinc aquesta sensació perquè, clar, normalment les preguntes les fem nosaltres i acostumem a fer preguntes llargues. Sí. I ara m'ha passat una mica allò de que han acabat la pregunta i no sé ben bé com ha començat aquesta pregunta. Jo crec que això ha de passar més del que creiem, eh? Exacte. Que acabem la pregunta i... Els avasallem. És que hi ha preguntes que són un paràgraf així. Sí. Tens resposta? Sí. Bueno, entenent això de que si el narrador més fidel de la vida de la persona és el descendent, no entenem per aquí. Jo crec que hi ha moltíssims matisos davant d'aquesta pregunta, sobretot també tenint en compte que hi ha molts descendents. Això també és un punt important que a vegades no diem prou, però que jo crec que és un enfoc d'un fill, per exemple, o d'un net o d'un besnet. Segurament jo, doncs, del meu avi tinc una opinió, però potser un altre dels nets té una altra opinió, sí, o igual de ma mare, igual la visió de mon germà i jo, doncs considerem moltíssimes coses com que és la millor, però segur que hi ha matisos molt diferents. Llavors, és com a mínim aportar un tros de veritat, però personal, no? D'ell o d'ella. Però clar, aquí també, depenent dels temes familiars i de com s'hagi desenvolupat la relació, clar, més fidel, jo crec que és complicat. És molt difícil. Jo crec que al final el plantejament que ha de ser en aquest cas és senzillament entendre que això és una... que la veu més fidel i més rigorosa doncs, és una cosa molt variant en cada cas. Senzillament és un testimoni que completa la història, perquè més molt probablement el relat d'un familiar pugui estar en molts casos esbiaixat, perquè poden ser fruit del reflexe d'allò que tu vols veure en aquella persona, perquè ha sigut el teu avi, la teva àvia, el teu pare, la teva mare o qui sigui. Per tant, en funció de la situació voldràs veure una cosa o voldràs veure una altra. Ser 100% objectiu és complicat, però a banda d'això arribar a conèixer al 100% una persona és pràcticament impossible. És impossible. També és cert que ens basem, no, en fer descendència, fins i tot hem fet exparelles, com la Laura Jou, que sí que és cert com que la nomenclatura d'exparella és una mica complexa de dir, perquè no hi ha un mot concret, però també és molt curiós observar com canvia el relat o el judici que pots arribar a fer sobre la persona en funció de la posició de descendència en la que estàs. Hem observat també bastant que els fills amb els pares acostumen a poder ser més crítics amb els pares, o es veuen amb més potestat de criticar o ser una miqueta més durs amb els pares, com ho va poder ser el fill de l'Eugenio, per exemple. Al seu dia, la filla de l'Ovidi va parlar de matar el pare, també en cert moment. El fill de Martí Pol també va ser prou dur en alguns aspectes amb ell. Matar el pare en sentit figurat, en sentit de Freud, no en sentit literal.
Però esperem, ara surt un titular. No, però clar, aquesta gent, clar, està a una escala per sobre, o sigui, un grau per sota, i ja es veu amb molta més potestat, de la mateixa manera que jo en certs temes em veig amb més proximitat de parlar doncs, de mon pare o de ma mare, però en canvi em veig molt més lluny de poder ser dur o jutjar el meu avi o la meva àvia. Per exemple, el besnet de Domènec Montaner, clar, és que jo crec que la llunyania porta molt més fàcilment a la idealització, no? O al no jutjar. No sé com ho veus tu. No? Però... Sí, clar, és que això és una variable. La proximitat que tu tinguis al personatge. Partint de la base de que no crec que hi hagi cap de les persones que ha vingut aquí que ens hagi explicat una cosa que ell o ella no ha sentit com a tal. I a més que aquí hi ha el punt mig clar que nosaltres som nosaltres qui plantegem la biografia. I la plantegem a partir de les dades que ens donen els biògrafs, no les dades que ens dona el descendent que ve. Per tant, hi ha punts de convergència molt clars. Nosaltres el que busquem amb això és detallar més aquella anècdota o aquella part que no es veu tant i entre totes les peces fer un retrat humà. Sí. Total. Doncs interessant aquesta pregunta. Però això, com a testimoni més fidel, doncs jo crec que a nivell personal és possible que et pugui aproximar molt més que la premsa o els biògrafs, fins i tot. De fet, molts biògrafs també coneixen. A vegades per contactar amb els descendents hem de fer servir la frontissa del biògraf. Perquè, clar, s'ha de nodrir d'aquestes personalitats també. Molt bé, molt bona pregunta, tu. Joder. Pregunta més senzilleta. Com és un dia de gravació? Home, llarg, no, generalment. Llarg perquè no és només la gravació. Exacte. El que procurem sempre, aviam, la majoria de vegades gravem aquí a l'estudi. Estem a Vilallonga, al museu, a l'Arxiu Pere Virgili, i llavors, clar, això implica un desplaçament del convidat o convidada cap aquí, que normalment venen de llocs prou llunyans, no? Llavors ja és el dia des del matí que arriba. Que aquí és un dels grans reptes també del projecte, que és que fem baixar en la gran majoria de casos a gent de Barcelona o de més lluny fins i tot, així que també hem de córrer una mica abans amb les despeses que comporten, que es fa molt a gust, però vull dir que també cal agrair això al convidat, perquè no és el mateix gravar a Gràcia o jo què sé, on sigui, que es prenguin la molèstia. Que venir a Vilallonga al camp. Sempre a la trucada que quan no comuniques hi ha un... Bueno, vinga, va. I tot i així. Sí, molta predisposició. Crec que en general aquesta consciència de centralitzar i de territori, vaja, crec que cada cop està més estesa. Sí, i tant. I crec que és important mantenir-ho així. Anaves dient, perdó. Que sí, tranquil, que això venia de la pregunta de com és un dia de gravació. És ja des del matí al desplaçament, llavors sempre en la mesura del que podem intentem dinar plegats. Perquè és una molt bona ocasió per trencar el gel. I tant. Sí, que allí ja tantegem una mica que nosaltres ja tenim el guió fet, les preguntes fetes, i és com vindrà això, conèixer la persona. També, clar, el fet de parlar d'herències, depenent del tema, ja pot haver-hi temes delicats, pot haver-hi temes d'aquests més complexes, llavors el dinar és un gran moment per sondejar una mica. No? Que, per cert, que dinem... Bueno, i tant, no, que s'ha de dir, amb totes les lletres, i tant, no faltaria. És molt important. Si mai veniu per la zona, si mai veniu per Vilallonga o Rodalies, aneu a dinar a l'Aloha. Bar Aloha Gastrobar, que està a la plaça davant de l'església, i ara de veritat, i s'ha de dir, com s'ha de dir, està de collons. I ara això, bueno, no és perquè d'això, i vosaltres ja ho sabeu, gairebé tots els convidats que venen, per no dir tots que dinen al menú que mengem aquí cap de setmana, pasta artesana, farcida és l'hòstia, i tots ens diuen que mengen superbé. La Laura ja ho va quedar, sí, no ens ho va dir i tal, i va quedar sorpresa. Sí. Així que fet aquest apunt... I si nosaltres podem anar allí és que també ens ho podem permetre, així que també a nivell de qualitat-preu està molt bé. No, està molt bé. Llavors, dit això, que els portem a dinar allà, ens estem anant per les branques, però Déu-n'hi-do. El cas és que, com deies, allà és on aprofitem per fer el tanteig, no? Quan, sobretot si són morts molt recents, o si són històries dramàtiques, o si hi ha hagut una polèmica al voltant no fa gaire. Doncs tanteges una mica cap on pots anar i cap on no. Sí.
és el moment. I també, bueno, tot comença a fluir més, també el fer el desplaçament crec que la gent agraeix també aquesta estona i el conèixer, que de fet aquestes estones llargues també ens han ocasionat doncs, unes relacions amb els convidats molt properes que fins i tot han transcendit l'episodi i que després encara ens envien algun missatge, alguna cosa i tal, i que si veniu per aquí passeu-nos a veure, si genera si no és arribar a gravar i marxar, sinó que bueno, intentem que valgui més la pena. I la val molt, la veritat. I a vegades que fins i tot els dinars poden arribar a la conversa per vessants molt més interessants que no per menysprear-ho, però hi ha moments que dius, hòstia, hem de parar la conversa al dinar per dir això reservem-ho, perquè... Sí. I el dinar és una molt bona ocasió per plantejar el reel promocional del capítol. Sí, perquè clar, ja veus si els hi pots plantejar fer segons quina rocada o no? Perquè el reel el del Viader, el del primer capítol, que ens serveix un cacaolat des del bar del poble. És veritat. O el de la Laura Jou, que fem la rocada del Vaig per tu per telèfon. Allò era la Loja, no? També a la terrassa de Loja vam gravar el de l'Ovidi Montlló. Sí. Allí fora, no? N'hem fet uns ullants. I el del germà de la Núria Feliu, l'Albert, que sortim cantant el vestit d'en Pasqual. Aquell és dels bons. Va ser bo. Sí. Next. Què més? Relacionat una mica amb el fil de la vostra resposta, tenim una pregunta sobre si imagino que entrevistar familiars implica remoure sentiments. Com gestioneu la càrrega emocional d'una persona que s'emociona recordant algú que per vosaltres és, en teoria, un objecte d'estudi, dit fredament? Passa també, bueno, pregunta també guapa. Passa sovint. Bueno, passa sovint. Ens ha passat algunes vegades, no, que vas explicant segons quines coses, veus una mica uns plorosos o moments en els quals... Per exemple, el que deies tu d'una mort recent, l'Albert Feliu, de fet, hi va haver moments que ens va dir, no? Em feu emocionar perquè era prou recent. I llavors jo crec que no té massa més que tenir tacte, no? Intentar ser prudent. Sí, i sobretot deixar els espais. A mi una cosa que em fa patir molt i em fa molta por, i de fet m'ha passat alguna vegada, és el fet perquè clar, entres en un terreny complicat, sí. Un terreny de gestió emocional complicada, i fas aquella pregunta que saps que has de fer, sí. Però que pica. Llavors deixes que la persona parli, això és un dubte des de la innocència més pura de qui no sap com fer-ho millor, no? Vull dir, no hem estudiat això tampoc. Però aquell punt de saber quan ha acabat de parlar i analitzar la següent pregunta i saber quan l'has de llançar sense trepitjar-lo, perquè a vegades, quan hi ha aquella emoció, hi ha aquell silenci de recapacito i torno a arrencar. Llavors, que no hi hagi aquell punt que no sàpigues aguantar-li l'espai que necessita. Sí, això és complicat per part nostra, però intentem fer-ho amb la sensibilitat més gran que podem, però sí que hi ha moments, no sé si t'has fixat també, que el convidat comença a mirar dalt, no? I explicant anècdotes mira dalt i està com recordant i clar, nosaltres estem aquí, sentats aquí, llancem una pregunta com qualsevol altra i ell realment està retornant, o ell està retornant un moment molt intens de la seva vida, no? Per exemple, la Laura, quan explicava el moment concret en el qual s'assabenta de la mort d'en Carles, que el relat és ell està en aquell moment, que és una cosa francament molt, molt forta, vull dir, a nivell emocional. Llavors, bueno, hi ha molts moments com aquests, no? Dius, què estarà pensant o quines imatges li estaran venint al cap, quines frases, quin soroll, no? És molt interessant, també, de fet. Passem. Déu-n'hi-do aquestes preguntes, hòstia. A veure si una miqueta més de fer el ruc. Hi ha alguna de més distesa? Va, us heu plantejat mai parlar d'una altra cosa? Uau. El que sí que a vegades comentem és, això ho tenim, no? Sí. Abans de començar, ara aquests 2 últims capítols que parlem ell i jo, doncs reinventem com això del qüestionari o fer-ho del TPI, que ens agrada bastant també fer-ho. Però, bueno, plantejat seriament no? Realment és que, de fet, ja si anem una mica als orígens del projecte, de seguit la premissa clara era fer divulgació, parlar d'història, parlar de política, de filosofia, i ha anat sempre per aquí.
sí. De moment, la idea és seguir-ho fent perquè en el fons és el que ens agrada i també nosaltres, tot i que aquests episodis més distesos potser no sembla tant, però el micro fa cert respecte i llavors no diem que no estigui bé, vull dir, hi ha molts programes que parlen de temes més quotidians que nosaltres també ho fem, vull dir, no és que no, però simplement és que ja que dediquem temps i tot això pretenem fer una cosa que a nosaltres ens ve de gust la divulgació, també som docents els dos i també tenim aquest punt d'interès en el sentit. Llavors, no sé, el que sí que és cert que de fet el replantejament del programa en si sí que és possible que agafi un rumb diferent de cara a la pròxima temporada o el que sigui. Ens agradaria, ja comunicarem el que toqui, però mantenir una mica la premissa que estàvem fent, però sí que és cert que el producte de Descendents té límits, com s'està comprovant ara mateix, que estem aquí tu i jo xerrant d'això. O sigui, estem dient, en primícia, que hi haurà tercera temporada. Ah, sí, no? Sí, jo tinc ganes. Sí, sí, la idea és que sí, si tot el que suposa que, com ja hem dit, hi ha més gent que no veieu que la que veieu, és a dir, som l'Albert i jo, però en som 5 com a mínim. I llavors, si tot està predisposat i tot funciona com ha de funcionar, per nosaltres encantats. El que sí que és cert que el format com el coneixem avui en dia, doncs, si es pot mantenir en algun moment es mantindrà i si no haurem de prendre una mica de rumb que també ens ve de gust. Certament, bueno, provar, obrir, eixamplar la base. Eixamplar la base. És una expressió molt maca. Sí. Eixamplar la base. Flexibilitzar també els convidats, fer una miqueta més de divulgació en altres àmbits i potser, no ho sé, ja en parlarem. Sí. Però també ens ve de gust, perquè també això, el fet dels Descendents és molt limitador, sobretot a l'hora de contactar. A vegades hi ha grandíssimes històries també que es poden enfocar amb el protagonista o no, ja en parlarem. Clar, és que a més són els capítols que veieu, no? Mireu la llista de reproducció, hi ha Camper, Sabater, Feliu, tal, però i segur que probablement quan hi penseu us ve, hòstia, podrien fer aquest o aquest altre o aquesta o no sé què. Probablement ja ho hem llançat. Vull dir que es veuen els que ens diuen que sí, clar. Però els que o no localitzem o no podem trobar la data o no hi ha descendència, doncs són bastants. Per tant, realment ara hi ha molts menys fils dels que estirar. N'hi ha uns flotant que esperem tancar i que si tot va bé veureu, i nosaltres esperem també que els veieu i veure'ls nosaltres. I no sé què anava a dir ara, m'ha volat. Per on estàvem? Això del... Bé, és igual. O sigui, el cas és que per una temporada més d'això ja no dona. Això, i que estem molt orgullosos d'haver pogut completar una temporada i mitja, gairebé 20 capítols sencers basats en descendència, sense parar, que es diu poc, però són gairebé 20 i pico hores parlant en descendència, que es diu ràpid, però entre tots ho hem suat, això, una mica. Crec que ja ho heu respost una mica, però ens pregunten si haguéssiu de triar un episodi pel futur, preferiu un personatge amb molta documentació oficial però cap familiar viu o un personatge amb molt poca informació en paper però amb un descendent que té molta memòria i plena de detalls? Jo el tinc clar, Digues. El segon. El del descendent que en sap molt. Sí. Sí que donar prioritat al convidat. A l'entrevista, sí, totalment. Sí. Next. Hi ha una cosa així una miqueta més de... Algú distès, tonterietes, coses així de... Va, podcast preferits, ens pregunten. Ostres. Bona pregunta. Mira, jo n'he descobert un fa poc, que es diu Off the Rec, crec. Ui, em sona això, sí. Que és en català, de fet, que són entrevistes molt ben fetes. De qui, això? A personatges... Ara no sé com es diu. És que em sona molt això. El noi, però han entrevistat personatges de primera línia com la Marta Marco, el Pau Vallvé, el Pou, l'Arnau Tordera, gent molt potent i unes entrevistes, pel meu gust, molt ben plantejades. És realment recomanable. Sí, bueno, hi haurà els clàssics que ja no cal ni dir-los, però no, Sotana, L'Enguàrdia també és un programasso de divulgació. Estàs bé? Estàs ben mal. Jo n'escolto pocs, he de dir, però aquest me'l miraré, que dius. Després en surten alguns d'humor, no ara ha sortit aquest l'Himalaya, que està prou bé,
Bueno, està prou bé, està molt bé, em fa gràcia, vull dir que no... Sí, em va agradar molt. I jo sobretot em moc això per talls, també. El de Guarres, aquelles que han sortit ara. No? Està divertit. Molt divertit. És molt divertit, aquelles ties. I ara mateix, no sé, és que me venen molts talls al cap de podcast, però noms concrets no et sabria dir. Els Cubates i Dracs sí, que vas anar. Sí, van convidar a gravar per parlar dels nins i nons, també ho fan molt bé. A la Rebassada, no podem no dir la Rebassada, perquè de fet també són col·legues, no sé si tant com col·legues, però bueno, coneguts, sobretot amb l'Oriol, que des d'aquí saludo, i si la Rebassada també són molt bons ara mateix. No sé si em deixo alguna cosa. El búnquer. El búnquer era... Fa certa gràcia aquella cosa de la de vegades que ha caigut la pregunta, que no sé si algú l'ha fet per aquí, però vaja, la de si ens vam inspirar en el búnquer. Home, és perquè, que clar, el producte similar, sí. Fas la primera part de biografia. Sí. No, a veure, jo crec que m'atreviria a dir que és més aviat una casualitat obligada, no sé si existeix això, perquè en el moment que vols divulgar sobre persones en concret has de passar per la biografia. Per molt bons que siguin, no han inventat l'explicar una biografia. No, està clar, però bueno, és el gran referent que hi ha aquí a Catalunya. Nosaltres ho dèiem, però que al final és que... Clar, però banda, que tanta gràcia no en fem. De fet, quan hem Per favor, intentat fer gràcia amb molta consciència, ha sigut un desastre estrepitós. No. I també tenir el descendent no és el mateix que parlar amb més fredor i més distància. El tens aquí sentat a veure què dius del descendent. Exacte. Què més? Tornem una mica al nostre projecte i personatge infravalorat. De Catalunya? Dels que hem... dels que hem tractat? Hem tractat. Dels que hem tractat. Ostres, saps que això de les preguntes és una putada perquè te les llencen i te les has de pensar, però no pots deixar el silenci. Ja. Perquè és una cosa que si algú només ens està escoltant, doncs sé... no. Sí. Infravalorat, mira, jo et diré... Mira, jo el tinc clar. M'acaba de venir. Jo en tinc un, també. Llences tu o llenço jo? Llenço jo. Vinga. Sí, llença tu. Jo et diria la Maria Aurèlia Capmany. Mira, aquí coincidim. Anava a dir exactament el mateix. Perquè és un perfil tan complet... Sí. És que, clar, nosaltres hem rebut sobretot la vessant literària, que molta gent, molts estudiants coneixeran. Però la vessant filosòfica... Teòrica, és que és molt... Està ben parit allò, està molt ben estructurat. I també t'anava a dir en relació amb el que deies tu, el Casal d'Àliga. Que a vegades, quan estem als col·legues i comentes noms, hi ha alguns que sonen més i d'altres que sonen menys, però Casal d'Àliga sona poc, i també igual, filosòficament, teològicament, home, hi ha una densitat molt interessant. I després les petites històries anònimes que hem explicat també crec que estaria bé que tingués una mica més de ressò, com la dels Vilalta del Segrest, no? O la de... O la Fofó, que vam conèixer també, que són històries que, bueno, no és que estiguin menyspreats, perquè clar, tampoc, no? A nivell d'obra no hi ha res, però a nivell de vida estaria bé que es coneguessin més. Què més? Doncs els nostres oients no ens han deixat més preguntes, però no sé si vosaltres teniu alguna cosa més a explicar, si no... Hi ha alguna cosa així com més de, no sé, més... Bé. Música, pel·lícules, coses d'aquestes? Sí, sobre música preferida, les top 5 pel·lícules... O sigui, preguntes fora del que és el projecte. Sí. Sí, per sortir del projecte. Sí. Pues llença-les, ne contestem un parell pel que tenim ara. Va, doncs música preferida. Vinga, va. Hòstia. Fem una mica de país aquí o què? O anem fora? Podem anar fora? Anem fora, però acabem a casa. Vale. Jo ara també estic... Bueno, vale, jo tinc un gènere també com en general. Digues tu, va, primer, si vols. Vale, jo ara estic molt obsessionat. Ara me'n vaig fora, Bueno, a veure, el país, diguem, Catalunya en aquest cas, perquè me'n vaig a Espanya. Hi ha un grup, clar, jo és que soc molt del moviment de l'onada indi, l'Albert molt indi, bueno, que sí que són de casa, Vetusta i tal. I hi ha un grup madrileny, diria, que els vaig anar a veure fa poc a Lleida, amb el Lluc, els Rufus The Firefly. Hòstia, m'ho has dit, això, sí. És una mescla de... No, que és acollonant. És una música d'una qualitat brutal i és com
cosa psicodèlica, amb punts de rock, punts Hòstia, que guapo, tio. molt xulo, i la bateria és una autèntica bogeria. O sigui, diguéssim, el grup principal són el cantant i la noia, que és la bateria, i és una barbaritat. Aquell concert, aquella bateria va Molt bé. va fort. Joder. El recomano molt. Clar, jo extern, clar, és que he estat dos morts, en general. Però, a veure, a mi m'agrada molt el soul i tota aquesta gent, sobretot l'Otis Reading, el Temptations, tots aquests, els negres dels 60, 70, això, americans, m'agrada moltíssim. Sobretot els del sud, que estaven a la discogràfica Stax, diria, que aquests m'agrada molt. I tot el rotllo així també ska, tot aquest, no? Bueno, d'aquesta gent, no? Els negres també del moviment ska, del Trojan Records i tot això, o el Northern Soul també dels anglesos, m'agrada molt. I així més que encara deuen tocar els... Mira, ara estic tornant a escoltar bastant el Bullspeck, que m'agrada molt bé. Tenen aquell directe que és acollonant, també el G, saps? El G aquell? Sí. Aquells m'agraden molt també. Estic últimament també escoltant-los bastant, així per dir alguns de foranis, no? I a casa, què? A casa què? O vols tirar algun més de fora o què? No, jo, mira, la meva recomanació és aquesta, prefereixo fer-ne una i que quedi molt clara, i de casa jo és que soc molt... És que clar, me mantinc en la línia de la psicodèlia o d'aquest... Sí. Bueno, corregeixo, pop metafísic, perquè aquí tenim la nostra etiqueta, Petita Calaril. Aquest tio és molt bo. És una autèntica animalada i poc... O sigui, a veure, té una base de seguidors molt sòlida, però, hòstia, per la qualitat musical que és i la proposta que fa... Falta, no? Per mi, hòstia, no sé si és que no arriba a tanta gent, però és una meravella. Si fotes en anglès... Sí, són d'aquests grups que penses, hòstia, si fotessin en anglès, hòstia, ho rebentarien. És que tristament és gent tan bona, però per la indústria catalana això és complicat de generar fins i tot un sou, així que és el gran drama de la música en català. Ara han sortit uns fa no res que m'encanten, ja te'ls he explicat, La Rauxa, que és brutal, que és la cantant de les Testarudes, ara ha fet aquest nou projecte que és aquests... Això que vam tractar una mica de la Núria Feliu, la Guillermina Mot en aquell episodi, doncs ara ho estan reinventant i fent d'aquí, i a més amb un punt irònic, és boníssim, boníssim. I també han sortit, ja fa temps que van a Fetus, que també m'agrada moltíssim, i hi ha temes de les seves cançons que podíem parlar aquí al programa, com té una cançó sobre el rebombori del pa, una protesta que va a Barcelona, hi ha una que és dels enterros, dels acomiadaments dels catalans a Durruti, a Macià i Verdaguer, té una cançó que es diu Durruti, Macià i Verdaguer, que està molt bé també, i val moltíssim la pena. Aquests dos grups, ara estic bastant posat amb ells, el Ludwig Band també, com... Ja no cal donar-los més publicitat perquè s'ho estan menjant tot i bé que fan, i per sort se'ls ha valorat molt bé aquesta gent, i el nou disco em sembla acollonant, a veure si els anem a veure aviat aquests, però sí, no sé si hi ha alguna cosa que em deixo, no? Però si hi ha de casa... No? Bé, hi ha moltes coses, però vaja, jo per delimitar i dir-te'n aquest. Sí. I top 3, top 5 pel·lícules que us hagin agradat molt? Collons. Vinga, va. Però estem el rotllo una mica. Sí, però aviam, estem parlant, és que també aquestes preguntes són difícils. Agafen en fred. Estem parlant de, diguéssim, les 5 millors pel·lícules de la història o gustos personals? Home, fem gustos. Sí, perquè jo no soc ningú per dir les 5 millors pel·lícules de la història. Fer personal. Tires tu? A veure, les tens en ment? Vagament, però sí, és a dir, si això pogués meditar una mica més, crec que ho podria fer una mica tu tira, més. El primer que passi valga. A veure, jo tinc així en ascendent o de l'últim que he vist, una mica que em vingui més de gust. Ara, mira, em vaig mirar fa no res del Sorrentino, la joventut, que em va agradar molt, ara té La Gràcia, no? La Gràcia. Sí. Que, a veure, què tal, però pinta molt bé. Aquest tio, tu me vas insistir molt en que mires aquest home, i és acollonant, m'agrada molt tot el que fa. La sèrie també de New Pope, de Jude Law, és... Bueno, a mi em va encantar. Hi ha una pel·li a Netflix, Fue la mano de Dios, mira-te-la també. Aquesta és la història aquella. Tot va al voltant d'aquesta gesta de Maradona, però és que agafa uns punts a la pel·lícula, és espectacular. A la joventut, aquest és un avi, exdirector d'orquestra que està en balneari i no sé què, surt el personatge Maradona, un tio que interpreta Maradona, com molt
caricaturitzat, però molt xulo. Després, així, de les últimes que he vist, que segurament us referia, però vaig mirar les memòries d'un assassí, la Memories of a Murderer, que m'agrada moltíssim també, i la de... Bueno, la top 1 la tinc prou clara, jo crec, I, bueno, estic dient una mica tòpics, potser, però em va agradar moltíssim la de... com es deia això? Bueno, ves tirant tu, que ara t'ho diré. La top 1 la tinc clara. Vale, llavors delimitem a 3. Sí, fem 3, si vols. Vale, jo et diré clàssic de clàssics, Cinema Paradiso. Que sé que Home, és que jo ploro, jo som molt de plorar. Sí, però una barbaritat. Et diré aquesta. Llavors et diré, per canviar de gènere, no crec que sigui una de les millors pel·lis de la història, però sí una de les millors pel·lis de terror de la història, Hereditary, de l'Ari Aster, perquè és un terror molt visceral, però gens obvi. Hòstia. És a dir, el terror està en allò que no veus de bon principi, sinó en allò que quan el plano està sostingut durant 10 segons, busques els detalls que hi ha i allà trobes el terror. No són ensurts. És una barbaritat. L'Albert en sap molt de cine de terror. Té molt bon paladar. Sí. Llavors, a partir d'aquí, aquí ja se'm complica més per dir-te'n una altra. A mi em va agradar molt, per la pel·lícula, però sobretot per interpretació, Mystic River, del Clint Eastwood, que la fa el Sean Penn. Bueno, hi ha el Tim Robbins i el Kevin Bacon, un munt de gent brutal. Però l'Òscar se l'emporta el Sean Penn. Sí, bueno, no, i el Tim Robbins també se l'emporta. Diria que sí. No, per aquella pel·lícula diria que sí. Molt bona. Val la pena. Demà n'ha vingut una altra que també em va agradar moltíssim, que és In the Mood for Love. Aquesta la vaig veure fa no massa i em va encantar. I el top 1, tu el tens clar? O ja l'has dit, el top 1? Bueno, no l'has ordenat. No, digues tu. Jo la que estic bastant obsessionat, que no sé on veure-la ara ja, i tinc moltes ganes, que és la de There Will Be Blood, de Pous d'ambició, Pozos d'ambició en traduïa així, però aquella m'ha quedat logo. I estic com boig buscant-la perquè les plataformes que tinc jo no la puc veure i m'encanta, m'agrada moltíssim. Moltíssim. I crec que més o menys així. I a casa, doncs, la d'El Carràs. El Carràs és com un clàssic, però... Bueno, has vingut clàssic tot i fet. A mi em va encantar. A mi m'agrada més, però, de la Simone a l'estiu 1993. A mi no. Però bastant més, I el Carràs la trobo fantàstica. Jo no sé, potser aquest contacte amb el món agrícola o del camp i això, doncs, no sé, m'ha sentit molt més a prop perquè és que narra una cosa molt real i que palpem bastant aquí també. Em va agradar moltíssim. I d'Albert Serra també, he de confessar que m'agrada bastant. Seria coses que m'agraden molt. Un objectiu molt guai de cara al futur, poder parlar amb l'Albert Serra. Home, aquest... És una cosa que alhora fa por, Molt, però bueno, ja saps que el tio... D'aquestes persones... D'aquest posat, bueno, sí, tal... Sí, però que no ha de ser una entrevista fàcil. No, gent, que ha guanyat aquí uns premis de tot arreu i li pregunta què, en comptes d'estar emocionat, no? Bueno, mira, aquí, recollir, sí, està bé. M'encanta. Sí, a mi m'agrada que el personatge existeixi, diguéssim. D'altres coses ja en podríem parlar, però com a personatge a mi m'agrada que sigui. Que guai. Seria un antagonista molt xulo. M'agrada molt. Bueno, doncs, sí, no? Arribats en aquest punt, jo crec que ja us hem donat prou la tabarra. 47 minuts cap a 48 ara mateix. Ja està. Jo crec que ho podem deixar aquí. Sí. Esperem haver resolt la majoria. Quedaven moltes preguntes, no? No masses. Aquí a casa sou ha quedat clar. Aquesta sí, la més important de totes. Molt bé. Gràcies per participar també en les preguntes. Potser ho fem una mica més, perquè a mi m'ha agradat això. A tu t'ha agradat, Eduard? Molt. Veus un bon format? Sí, ajuda a apropar-nos als nostres oients. Quan ensenyaràs la cara? Potser la tercera temporada. Bé. Potser, bueno. Ja ho negociarem, això depèn de l'aguinaldo, jo crec, però bueno, ja ho trobarem. Molt bé. I això, de cara doncs, al futur, sembla ser que venen coses bastant dignes que estem preparant i que doncs, no podem dir res, però que creiem que estarà bé. I fins aquí. I recordem que l'Albert ja està a puntet de marxar. Sí, d'aquí un meset. Un meset i l'Albert ja no hi és. Però bueno, també, ara sí, per acabar i serem molt breus, jo no sé si tancar dient fins d'aquí 2 diumenges. Perquè ara estem ultimant detalls, estem acabant de tancar coses que... La feina apreta, que també a vegades no diem que treballem els dos.
prou hores, llavors, doncs... Que estan a l'aire, que ja us comunicarem al final, però que de moment l'hem de saber nosaltres. Exacte. Així que... De moment, que vagi molt bé, descanseu, relaxeu-vos, foteu-vos una cervesa, un vermut, aquí Reus, i ja està. Fins aquí. Doncs vinga, fins ja la veurem. pròxima. Que vagi bé. Adéu a tots. Adéu.